El Club de Tir amb Arc de Sant Andreu de la Barca ha organitzat la quarta edició de la Jornada Medieval. Volem fer una excusa, o tenir un motiu per passar-ho bé, i un motiu és el vestir-se com el temps medieval, utilitzar els arcs amb el mateix model que feien servir en aquella època i bueno, gaudir del tir amb arc en aquella època. Una jornada que vol? Donar-nos a conèixer tant en l'àmbit de l'arqueria com en l'àmbit esportiu i a l'àmbit social de lo que és el poble, perquè volem que la gent del poble conegui el que és el tir amb arc. Durant tot el matí, les persones que ho han desitjat han passat per les instal·lacions del Club de Tir amb Arc, entre d'altres aspectes, per provar què se sent al tirar amb uns arcs. Doncs mira, que la gent s'ho passa molt bé, nosaltres ens sentim identificats i valorats per lo que s'organitza, perquè a la gent li agrada veure aquestes coses i poder disfrutar d'això. Col·laboració de l'entitat agermanada Teatre Andreu. Estem agermanats, les dues entitats, i el Teatre Andreu pues, està col·laborant amb uns personatges típics de l'època també, com el bisbe, el rei, la pitonissa, en fi. I ara ja esperar la cinquena edició.